grandiós de veure tantes samarretes, tanta gent que ens ha recolzat, tanta gent que ens agrada aquesta iniciativa i abans de tot us dono les gràcies a vosaltres que heu fet possible que la nostra il·lusió i la vostra companyia hagués suposat i poder arribar fins aquí. Gràcies a tots, ens aplaudiment per vosaltres. Gràcies. Ja vaig tanta gent que m'ha dit una compte. Bueno, doncs ara el que farem, com heu vist, us ha quedat els dos més vells, Albert i jo, que som un dels fundadors d'aquests. I ara el que faríem, i el que farem, anar presentant cada un dels components que van començar aquesta iniciativa amb nosaltres, no abans, sense fer una miqueta de memòria, en un component que avui no pot estar amb tots nosaltres, que el portem al cor, que allí on estigui, segur que el recordarà i segur que estirà aquí junt amb nosaltres. És per a Luis Calmente. Jordi, un aplaudiment per ell, de tot cor. Per ell, gràcies. Bé, oblidem això i ara ja sí que donem la benvinguda un per un als components inicials dels Gets. Començarem per un gran amic meu, un amic que va entrar quasi de casualitat al grup perquè jo vaig marxar a la mil i vaig venir aquí a buscar un substitut que després serà quedar definitivament. És una gran persona, un gran músic i sobretot un gran amic. Hola, Esteve, un aplaudiment. Ai, saluda als senyors. Bé, continuem ara també una gran persona, currant com ell, no em coneixo cap. Seguit la tradició, claro, d'anar tocant, aunque bueno, la feina no li pot, però com a persona humana i com a amic no hi ha qui el supere. Lucas Hernández! Hi ha un altre personatge que molta gent d'aquí, persones que digues i grans, està tot arreu, un paio que és actiu 100%, està a les piscines, està en les abueles feliç i gras. Un monstro de tot, ho sap fer tot. Joan Carles Baró! Tu t'ho m'has portat més que ningú, per anar repartint això. Bueno, continuem una altra persona que, va iniciar amb nosaltres. També, és que sembla que sigui repetitiu perquè dic que és una gran persona. És que la veritat és que ho és, És que un tio fora de sèrie, fa temps que viu fora per qüestions de treball, per qüestions allò que et cases, allò que et fas gran, però continua sent el gran amic de sempre, Javi Rovira! Si hi ha una paraula defineix en este pròxim és músic. Músic per excel·lència. Un guitarrista fora de sèrie. L'han portat fins no fa poc. Però continua sent aquest gran músic, aquesta persona meravellosa i aquest gran company, Jordi Rodet! I ara un que me fa principalment molta gràcia que hagi estat aquí. És una persona que va ser un dels primers debutants amb 14 anys aquí dalt a l'escenari. No sé si us recordeu quan això estava ple d'enredaderes, que havia un canyís, bueno, no fa gaire temps, però l'enredadera i tot això no fa bastants anys ja. Doncs este noi va començar cantant aquí dalt en un concurs de festa major, Perfídia, que encara no la cantaria ara. Directament des de Flix, Manolo Gómez! Són mestres, no poden evitar-ho, això no ho diu sempre. I ara se me plena la boca, Per a mi sempre, per a mi no, i per tots sempre he sigut la número 1.
indiscutiblement ha sigut la que tota la vida ens ha salvat després de voltar quasi 300 pobles, la que ens ha destacat de tots nosaltres, porta la música a la sang, més que la sang a la bola. Una gran cantant, com pot ser, i amiga i persona que la porta molt a dins, Glòria Florensa! Doncs ja hi som tots. Farem uns petits temes, hi haurà una sorpreseta més. Ploraré avui, No. Hi haurà una sorpreseta més que l'anirem veient. Ho deixo als músics.